Bona tarda a tothom. Avui parlarem del consum tèxtil. Tenim 3 jornades preparades per un tema que té una base enorme, ja que tenim matèries primeres, tenim producció, tenim transformació, tenim tintat, tenim producció de prenda, distribució, venda al detall, reciclat, etc. I, per tant, el camp és tan enorme que hem decidit fraccionar-ho en 3 sessions, de les quals avui és la primera d'elles. Per aquesta primera sessió, en la qual parlarem de tota una sèrie de problemàtiques sobre el consum de productes tèxtils, tenim 4 persones. El José Manuel Alonso, responsable de continguts de l'empresa Opcions, la Eva Inda, que és la responsable d'innovació tèxtil de Fasolà, l'Encarna Ruiz, que és directora de Teoria i Anàlisi del Disseny de l'Escola ESDI de Sabadell, i el senyor Amadeu Barbany, de l'empresa Iaios, que és una empresa que produeix articles una mica a la mida o una mica personalitzats. Bona tarda a tots. Començarem la sessió amb 4 preguntes. La primera pregunta que us dirigiré és: quina creieu que és la problemàtica que té el consum tèxtil? El fast fashion, el problema mediambiental, el problema de drets socials o el problema de desenvolupament local? Ara vaig jo. Sí, completament d'acord que no és una qüestió d'incidir o aplicar-se només en una de les àrees o dels temes que tenim, el tèxtil, sinó que s'ha de treballar en tots. El que jo sí que veig bastant clar és que hi ha com un fil conductor de tots aquests impactes negatius a nivell social, mediambiental, fins i tot econòmic, sí? Depèn com ho mirem, que és el sistema fast, que no només és del tèxtil, és d'altres sectors també, però és aquest sistema on s'ha basat el consum i la producció en produir grans quantitats de baixes qualitats, per tant, es paga baix als treballadors, no es té cura del medi ambient, perquè aquí l'objectiu és poder produir molt, molt barat i promoure que hi hagi un consum que no pari mai, perquè si no, no funciona aquest sistema. Llavors, sí, han generat un ciutadà hiperconsumista, però no és que ho siguem per naturalesa, és que aquest propi sistema necessitava que això fos així. Vull dir, l'obsolescència programada, que es coneix tant amb els electrodomèstics, a la roba passa el mateix. Vull dir, ja els hi va bé fer mala qualitat, per què? Perquè és més barat, però també perquè dura menys. Llavors, constantment has d'estar renovant les peces. Encara que tu no vulguis comprar, se't fan malbé i has de renovar. Vull dir, és un sistema que està tot pensat així. Llavors, donar-li la volta a això, s'ha d'incidir en l'àrea industrial i productiva, s'ha d'incidir en el consum, s'ha d'incidir en la venda i s'ha d'incidir en què passa després de la vida útil de les peces de roba, també. Vull dir, tenim preconsum, consum i postconsum. La segona pregunta d'aquesta sessió, no? Des de la teva opinió i la teva experiència, cap on creus que hauríem d'anar? Quines creus que haurien de ser les alternatives? Cap a on hem d'anar? Clar, hem d'anar cap a moltes bandes, però jo ara mateix en el que veig que podem incidir més i més ràpidament són 2 aspectes. Un és el de com consumim, que es tracta això de consumir menys però millor, que això moltes vegades vol dir pagar més, perquè si jo, que realment aquí hi ha un problema amb els preus, sí? Molt greu, que ens hem acostumat a uns preus per la roba que no poden ser reals. Només poden ser reals si es produeixen o no es produeixen, en les quantitats que es produeixen i com es produeixen per les grans marques que distribueixen a tot i ple. Però la realitat no és aquesta. No pot ser que una samarreta et costi 5 euros. Llavors, aquí hem de fer tota una reflexió i tota una educació sobre el preu i considerar com a consumidors també que si jo realment necessito comprar tantes peces,
o si millor compro menys, que són de millor qualitat i, per tant, molt important, puc allargar la vida útil d'aquestes peces. I un cop jo ja les he fet servir, què passa després amb aquestes peces? Sí? Passen a ser de segona mà, les intercanvio, les reparo, aniran a reciclar, què passarà? Sí? Vull dir, en tota la part industrial es pot incidir, ja s'està treballant molt, ja s'estan fent molts desenvolupaments, però tota la resta de vida, aquí és on més podem incidir. I sí, crec que és això, és mirar d'allargar la vida i pensar bé com consumim, en quantitat i qualitat. La tercera pregunta. El consumidor pot ser palanca de canvi per avançar cap a aquesta sobirania? I ho pot ser per avançar cap a la proximitat? O sigui, sobirania i proximitat penses que han d'anar relacionades? Ara, que era si el consumidor pot ser la palanca i la proximitat i la sobirania. Sí, bueno, doncs és que està en la línia del que estava dient ara. El que hem de fer és donar-li la paraula, o si no, el mateix ciutadà que la demani la paraula. Vull dir, s'ha d'integrar en tota aquesta conversa d'alguna manera. I aquí sí que hi ha una reflexió que de vegades parlem que, clar, aquí fem per la sostenibilitat, però al final la gent va comprar, per exemple, al Carrefour i compra per 3 euros. Crec que consumim com ens han educat a consumir. Vull dir, ens falta empoderament com a consumidors i com a ciutadans. Per tant, clar, si ningú ens dona la paraula, ningú ens pregunta, doncs clar que estem desempoderats i serà complicat. Però aquí hi ha una cosa que és que no cal que tota la massa social de cop variï cap al consum responsable i sostenible, perquè no és una qüestió de que un 100% migri cap a una banda o que hagi migrat cap a l'altra, sinó que hi ha una part que podem dir-li fast fashion, el que sigui, una altra part sostenibilitat i al mig tota una massa de gent. Llavors es tracta d'anar guanyant mica en mica fins que la balança s'està així, faci així, però no cal que tot mudi cap a una banda, perquè finalment a nivell societat ens moguem molt per tendències i les tendències no volen dir que tothom pensa igual, sinó que hi ha una part que tira més i ja està. És això. Llavors és important a nivell individual veure que cada pas que un dona en una direcció està sumant i en un moment arribarà a aquest punt que la balança farà així i canviarà la tendència, perquè les coses ni sempre han sigut així al tèxtil, ni a l'alimentació, ni al consum. Vull dir, han anat canviant i poden tornar a canviar, no? Perquè de vegades també tenim aquesta percepció de que això no es pot canviar, perquè sempre ha sigut així, perquè portem molts anys en això, però no, abans no era així. I vam passar això, ningú s'ho imaginava. Devia semblar una utopia, no?, quan plantejaven aquests sistemes de fast. I ara ho són. Vull dir, tenir aquesta consciència també en el temps i de que cada persona, cada cosa compta, que no sempre és necessari fer coses supergrans. Per exemple, les petites marques de moda sostenible, això no podem dir-los que són consumidors, però és un moviment molt ciutadà. La majoria de gent que empren en moda sostenible no ve del món del tèxtil, no té res a veure, és gent que per valors i per consciència diu doncs vaig a fer això per oferir una solució i una proposta perquè la gent pugui comprar així. És un moviment ciutadà i si ara les grans marques i tot això, tots estan parlant de sostenibilitat, és perquè algú estem movent, perquè ells per si mateixos no ho haguessin fet. Llavors, prenem consciència de tot el que hem aconseguit ja. L'última pregunta és una mica pregunta trampa, perquè us demanaré que us llanceu una mica a la piscina, i és com podem ser capaços de promoure nous models de consum? A demanda, roba a mida, passarel·les virtuals, slow fashion, qualitat versus quantitat, ja n'hem parlat una mica d'això, però a veure, des de la vostra perspectiva,
què creieu que podem arribar a fer entre tots, entre comerços, entre productors, entre consumidors o ciutadans, etc., per promoure nous models de consum? Què podem fer per promoure nous models de consum? A veure, ja estan apareixent noves propostes, que a mi una de les que em sembla més interessants és tot el tema de la servitització, sí? Que està molt relacionat amb l'economia circular. Què és la servitització? Per exemple, tots coneixem que ara tu pots jugar a un cotxe per hores sense necessitat de tenir un cotxe teu, no? I comparteixes el cotxe amb molta gent, sí? És aquest concepte de que no necessàriament jo haig de ser propietari del producte o l'eina, sinó que sóc usuari. Sí? Llavors això, si mirem el tèxtil, el llogar roba, etc. Sí? O sigui, és un altre concepte en el que no cal que n'hi hagi tanta quantitat de roba, sinó que la fem servir entre diverses persones. Sí? Clar, això de moment encara ha d'avançar, però, per exemple, per les bates dels hospitals, per coses així, ja està funcionant molt bé. Sí? S'ha de fer arribar a l'usuari, al consumidor particular, d'alguna manera. Què més podem fer per promoure nous models de consum? Podem intercanviar entre nosaltres les peces, també. Vull dir, no tot el relatiu a la roba ha de ser un comprar i vendre. Ni té per què ser-ho. Podem reparar, també. Vull dir, hi ha moltes coses que podem fer. I aquí sí que hi ha una part important a tenir en compte, que el que s'hauria de fer, que veig jo que falta, és relacionar-se amb l'usuari o consumidor, és a dir, amb el ciutadà. Sí? Com a indústria o com a marques, jo trobo a faltar aquesta part de saber què vol la gent, què opinen. Perquè finalment el consumidor o l'usuari és una part que el que ha de fer és comprar o llogar i ja està, i com fem perquè ho faci. Però hem d'obrir la conversa a tota la societat d'alguna manera, perquè és una gran part que no està participant. Vull dir, finalment, encara que estem, en molts aspectes, encara que estem treballant cap a la sostenibilitat i tot, sí? Estem deixant de banda a la majoria de la societat, que tothom fa servir tèxtil. Seguim en la mateixa roda, és una cosa similar. No sé si m'explico.